Guardar és una paraula germànica que ve de Vardon, protegir. Guardem allò que volem que segueixi existint, allò que volem preservar. Guardar són cures i també és futur. Guardem records, secrets i anhels. Guardem papers que li diuen a la realitat com ha de ser, com un contracte laboral o de lloguer. I guardem papers que ens permeten transformar la realitat. Per tenir més transport públic a preus assequibles. Perquè els veïns no hagin de marxar de casa. Perquè els nens puguin anar a l'escola bressol. Una papereta electoral és un tros de paper de 28 per 10 centímetres. La pots guardar a qualsevol lloc. Quan les paperetes estan separades, són simples papers. Però quan les ajuntem, poden provocar grans canvis. Aquest diumenge 28 de maig trauràs allò que tens tan ben guardat. El teu desig de viure en una ciutat millor. I sortiràs al carrer i te n'adonaràs que, com tu, som milers. Que la teva papereta no només és un tros de paper, sinó una peça més per seguir fent de Barcelona la ciutat que volem.